Perseus constitueixen el que possiblement és una de les pluges d'estels o pluges de meteors més populars, tot i que al llarg de l'any es produeixen d'altres. La seva intensitat, amb una taxa d'uns 100 meteors per hora, i el fet que es vegin durant l'estiu són factors que contribueixen a la seva fama. Encara que la màxima activitat es produeixi als voltants del 10 d'agost, es poden veure des de mitjans de juliol fins a final d'agost. El nom que reben les pluges de meteors és en funció de la constel·lació, des d'on, per una qüestió de perspectiva, semblen irradiar. Així, com que la perspectiva fa que aquests meteors semblin venir des de la zona de Perseu, el nom d'aquesta pluja és el de Perseids, però no hi ha una connexió real amb la constel·lació. Les pluges d'estels estan originades per les petites partícules que els cometes van deixant al seu pas. Quan el nostre planeta travessa l'òrbita d'un d'aquests cossos, aquestes partícules, que normalment no són més grosses que un gra d'arròs, entren a l'atmosfera, produint-se aquesta lluentor que anomenem meteor. En el cas dels Perseids, el cometa que l'origina és el Swift-Tuttle, que té uns 26 quilòmetres de diàmetre i un període orbital de 135 anys. Va ser descobert l'any 1862 als Estats Units per Lewis Swift i Horace Tuttle, encara que de manera independent un de l'altre. Tot i que tenim documentació sobre observacions dels Perseids per part dels xinesos l'any 36, han d'esperar a l'any 1835 a que es confirmi que cada estiu es produeix una pluja d'estels a la radiant de Perseu, gràcies al belga Adolphe Quetelet. I han d'arribar a 1866 perquè es demostri la relació entre el cometa Swift-Tuttle i els Perseids per part de l'italià Giovanni Schiaparelli. Un nom popular que rep aquesta pluja d'estels és el de llàgrimes de Sant Llorenç. Aquest sant va ser martiritzat a Roma l'any 258, cremant-lo sobre una grella. La seva festivitat es celebra dia 10 d'agost. Com que el màxim es produeix als voltants d'aquest dia, es diu que simbolitzen les llàgrimes del sant. La llegenda diu que mentre el martiritzaven va dir «Doneu-me la volta, que d'aquest costat ja estic fet». Per poder veure la pluja dels Perseids no es necessiten ni telescopis ni prismàtics. Basta cercar un lloc fosc, allunyat de la contaminació lumínica i un bon horitzó. Ens posem còmodes, tenint en compte que encara que sigui ple estiu, podem agafar fred. I, sobretot, tenir paciència. Podem mirar cap a qualsevol punt, però al voltant de la constel·lació de Perseu tindrem més possibilitats de veure un Perseid. Travessen el cel a una velocitat d'uns 70 km per segon. Així que si voleu demanar un desig, haurà de ser ràpids. Bona sort!